l'essència naix de la convicció de que Benissa té molta alma, Benissa té molta identitat, té moltes arrels i per tant necessitàvem un projecte en el qual puguem representar això a través d'una forma novedosa i estratègica. Avui estem així per a celebrar la nostra recepta tradicional de tota la vida, el puchero de polp. El sofregit porta ceba sofregida, porta picar d'all, julivert, mel·la i nyora. Després, quan la ceba ja estiga sofregida, li posem el polp. Li peguem 2 voltes al polp, que estiga també ella ja soltat el seu saboret, i ja li se posa el fesol. Entonces, li peguem una volta i li afegim aigua gelada, per trencar-li el bull, perquè el fesol no aprete. I després ja és posar-li un poquet més d'aigua i afegir-li les altres coses. La xilevia, el nap, perquè al final hi ha la queredilla, el moniato i la carlota, que és el que més costa. I també li se pot posar, si volen, això ja és opcional, cansalà o ossos de corn. L'oli és molt important en este puchero. El puchero de polp és un plat que combina mar i muntanya, el polp ve evidentment del mar i tot el que porta, tots els ingredients que porta el puchero de polp ve de la nostra terra i és un plat que ens identifica moltíssim. I sobretot també és un plat que els nostres avantpassats el menjaven molt i s'ha convertit a dia d'avui en un manjar. Per tant, el que hem volgut en aquesta primera edició d'Essència Puchero de Polp és posar en valor aquest plat i també, per una altra banda, recolzar la gastronomia des d'un punt de vista també turístic, perquè és un factor molt important per al creixement del nostre municipi i prova d'això és que són més de 14 restaurants que han participat en aquesta ruta de la tapa i tenim un stand principal, un escenari principal on està replet de gent. Tenim xefs que estan mostrant les nostres propostes culinàries i, per una altra banda, tenim la col·laboració de diferents associacions del nostre poble que estan col·laborant i que el dia d'avui és una autèntica festa i prova d'això és que n'hi ha moltíssima gent que ha volgut participar d'esta jornada i esperem que siga la primera però que es consolide i siga la primera de moltes.